L'objectiu és la descoberta del circ pròpiament. El que fem és oferir durant una tarda, dues hores, que les famílies, els nens i els acompanyants d'adults lliurement puguin anar provant diferents tècniques de circ. Sempre al seu costat hi haurà els artistes i instructors que ensenyaran la tècnica com es fa. Com que farem quatre dimecres, cada setmana portarem tres tècniques diferents. Malabars, aeris, equilibris, i a partir d'aquí doncs anirem canviant. Avui, per exemple, tenim trapezi, tenim bola d'equilibri, i tenim plats xinesos i diàbolos. El proper dia doncs portarem monocicles, un cable d'equilibrisme, diferents tècniques de malabars, plats, aros, masses. Anirem provant. Cada setmana organitza l'Ajuntament d'Olot aquest juliol dedicat al circ. Doncs de 6:15 a 7:45, durant dues hores. És gratuït el taller, i és lliure, perquè puguin venir els nens acompanyats dels adults, molt millor. I avui també tenim amb nosaltres doncs, un grup de casal d'estiu. La companyia amb la que ho muntem, els tallers de circ, és a Los Herreritas. És una companyia que porta molts anys treballant en el món del circ. Són mestres, instructors i tenen espectacles també. I aquest taller l'anomenem el circ a les golfes. Està tot ambientat amb mobles i decorat com si els Herreritas haguessin trobat tot aquest material en el racó de casa dels meus avis, per exemple, en aquell racó dels trastos antics.